moltes gràcies a tots els que heu vingut, moltes gràcies a l'Àngel. Moltes gràcies al Noi que ha muntat això en un temps rècord, perquè no pensàvem que ho podíem fer. I estic content de poder comentar en un tercer, en un quart auditori, aquestes idees al voltant del ressentiment i la democràcia, perquè el que voldria presentar aquí, diguem-ne, és presentar i discutir amb vosaltres, una relació conceptual entre ressentiment i democràcia. I desitjo fer-ho a través de la presentació d'alguns arguments d'aquests autors que teniu aquí esmentats en el títol de la xerrada. Suposo que la gran majoria de vosaltres coneixeu els noms de Nietzsche i de Scheller, però segurament el nom de Menno ter Braak no el coneixeu pas. I de fet cal dir que és un pensador, un crític cultural, una persona força desconeguda en el nostre àmbit. Pel que jo sé, només hi ha 3 o 4 coses escrites en espanyol sobre Menno ter Braak, malgrat ser, com va ser, un dels homes més importants en la dècada de 1930 en les lletres neerlandeses. Hi ha un personatge molt conegut, juntament amb 2 escriptors més dels Països Baixos, van muntar el cànon literari de tots els escriptors neerlandesos fins a mitjans finals del segle XX. Per tant, ter Braak és un desconegut, probablement perquè, entre altres motius, va escriure tota la seva obra en neerlandès. El neerlandès és una llengua minoritària en Europa, com és el danès, com és el català, i sovint passa que donar a conèixer les tradicions filosòfiques i culturals d'aquestes llengües minoritàries, que són molt riques, doncs passa per traduir-les a llengües majoritàries. Voldria començar, Àngel, si ets tan amable, esmentant algunes contribucions recents de fa uns 20 anys cap aquí, 15-20 anys cap aquí. Hi ha hagut tota una sèrie d'estudiosos de la teoria política, de la filosofia política, de la sociologia, que han començat a investigar el paper de les emocions en política. El paper de les emocions en política. I aquí voldria esmentar-vos algunes aportacions. Passes a la primera? Per començar, el text de Sloterdijk, que és el més antic d'aquesta sèrie, El desprecio de les masses, es publica l'any 2010. Sloterdijk, que és un pensador que coneix molt bé Nietzsche, ha escrit llibres sobre Nietzsche, per exemple, el pensador en escena, analitza la cultura contemporània i la cultura de masses contemporània a partir del concepte de ressentiment. I ho fa, doncs, en fi, aprofitant la intuïció poderosa de Nietzsche, que després podrem comentar. Si passes a continuació. Hi ha el llibre de Martha Nussbaum, Political Emotions. El llibre de Nussbaum és un intent dins la tradició del pensament polític liberal per oferir un suport, anem a dir-ho així, emotiu a la defensa dels principis de justícia de John Rawls. Nussbaum intenta mostrar que els principis de justícia de John Rawls no són prou motivadors, no tenen la força categòrica que haurien de tenir, i ens calen les emocions per poder, d'alguna manera, confiar en ells i donar-los aquest suport i implementar-los a nivell social. Per tant, des d'un punt de vista, podríem dir, no només ideològic, sinó políticament contrari al de Sloterdijk, Nussbaum també s'interessa per les emocions polítiques. Passem? El llibre de Misra, La edat de la ira, és un llibre que neix en l'escalf, del primer mandat de Donald Trump. És un llibre interessant en la mesura en què analitza el concepte de ressentiment no només des del punt de vista historiogràfic, en el que seria el context occidental, sinó també des del punt de vista transversal a nivell de moltes cultures. Ell analitza el fenomen de ressentiment, per exemple, a llocs com la Índia, als països musulmans, i en el cas particular de la tradició occidental, és capaç d'assenyalar que el pioner en parlar de ressentiment és Jean-Jacques Rousseau. Fa una anàlisi sobre la figura de Rousseau, un home que ve de les províncies a la capital i que quan arriba a París el que troba no li agrada absolutament gens. Aquesta societat cortesana, del dissimul, de la cerimònia, li repugna profundament. En Rousseau tenim un primer exemple de ressentiment aplicat a la política. I finalment, sí, aquest text és el més recent d'aquesta llista. És un text d'una sociòloga israeliana,
és la Eva Iluz, que segurament coneixeu, es titula La vida emocional del populismo, i ella analitza aquí com la manipulació de determinades emocions, sovint de caràcter negatiu, s'ha portat a terme en la política israeliana a fi i efecte de guanyar suport electoral per part d'aquests partits que a hores d'ara, diguem-ne, no ara mateix, però ja unes dècades ençà, doncs estan controlant la política de l'estat d'Israel. No? Aquesta política que ja veiem que té uns trets ultranacionalistes, d'ortodoxia religiosa, racistes. Sí? Bé, doncs, totes aquestes obres, d'alguna manera, posen el focus en el mateix que nosaltres analitzarem a continuació. No? I el que vull començar a fer és esmentar, diguem-ne, recollir aquesta citació de Sloterdijk en la primera de les obres que us comentava, no? La idea que us deia, no? Sloterdijk agafa la intuïció nietzscheana, ¿sí? I diu ni més ni més que el següent. El principio nietzscheano del resentimiento constituye el instrumento más poderoso para interpretar las situaciones sociopsicológicas en el ámbito de la cultura de masas. Un instrumento, no obstante, del que no resulta fácil decir quién podría o debería usarlo. Això ho diu l'any 2010, ara em sembla que ho tenim una mica més clar, qui pot fer servir aquest tipus de resentiment o d'instrument, ¿no? Ofrece en todo caso la descripción más plausible, a la vez que polemológica, del comportamiento de las mayorías en las sociedades modernas. Per tant, Sloterdijk ens està col·locant en el centre de la cultura de masses, en el centre de la cultura contemporània, en el centre també de la democràcia de masses, la noció de ressentiment. I a més ens diu que és l'eina més adequada per interpretar els fenòmens en el si d'aquesta societat. Avancem, sisplau. Us presento el desconegut. Menno ter Braak, no? Menno ter Braak va ser un escriptor, un crític cultural. La seva obra té, neerlandès, la seva obra té dues dimensions ben diferenciades, no? Per un cantó és un assagista literàriament eficaç, d'un altre cantó és un activista antifeixista. Pel que fa a la primera dimensió, Ter Braak va començar amb una tesi doctoral que aparentment, diguem-ne, tocava un assumpte erudit i remot respecte dels assajos que va escriure durant la dècada de 1930. No? Aquesta tesi doctoral el que fa és estudiar l'intent que fa l'emperador Otto III en els territoris alemanys al voltant de l'any 1000 per construir una societat, sí, a imatge semblança de la que descriu Sant Agustí a la ciutat de Déu. Sí? I podríeu dir, caram, sembla curiós, no? Perquè després Ter Braak, com veurem a continuació, és un home molt abocat a l'actualitat social i política, no? És un home que es distingeix per estar atent a tots els fenòmens d'actualitat. Què té a veure amb aquesta investigació erudita amb el que vindrà després? Hi ha hagut intèrprets que han trobat la connexió entre els assajos força populars als Països Baixos que Ter Braak va escriure al llarg de la dècada de 1930 i aquesta tesi doctoral, diguem-ne, com a mínim curiosa. Però bueno, no entraré en això, simplement vull dir-vos que els principals assajos, diguem-ne, d'aquesta dècada són aquests que teniu aquí esmentats, no? El Carnaval del Burgès, el desenmascarament de la bellesa i arrel de la victòria del Partit Nacional Socialista Alemany l'any 1933, la seva, diguem-ne, orientació assagística ja es concentra fonamentalment en qüestions polítiques. Sí? Polítics sense partit, per exemple, que diuen que és el seu assaig més aconseguit, no està traduït, diguem-ne, a l'Espanya. No? I de nous i vells cristians. Llavors, passem, Àngel. La segona dimensió de la seva activitat és la faceta, diguem-ne, d'activista antifeixista. Va tenir una clara vocació, diguem-ne, d'intervenir en l'opinió pública. Ja de ben jove, quan era estudiant, col·labora a la premsa universitària. Posteriorment és editor del diari Het Vaderland, la terra natal. Però a més, amb aquesta atenció tan declarada, tan, diguem-ne, intensa, no?, cap als fenòmens d'actualitat,
Terry Bragg se n'adona que el cinema pot resultar ser una eina extraordinària per transmetre idees a grans masses de públic. Aleshores, organitza aquest grup d'estudi del cinema, que és Filmliga, té 2 volums en la seva obra completa en neerlandès dedicats al cinema, i per tant en aquest sentit és un pioner de l'estudi del cinema i la política en els Països Baixos. A més, es va destacar per ser un membre important del Comitè de Vigilància Antifeixista, que es va muntar en els Països Baixos a imatge del que s'havia muntat a França. Des d'aquesta talaia, des de la talaia del Comitè de Vigilància Antifeixista, el que va fer Terry Bragg va ser donar molts avisos, sobre les amenaces que d'alguna manera vindrien cap al pensament lliure en Europa, cap a la tasca dels intel·lectuals i en general cap a una Europa, muntada sobre els valors de la raó crítica, la llibertat política i el respecte als drets. En aquest sentit, això ja ho veurem després una mica en la part final d'aquesta exposició. Ara bé, Terry Bragg va percebre també alguna cosa de la qual avui hem de tornar a parlar. I és que va percebre, igual que Nietzsche i igual que Scheller, que en els valors associats al que s'entenia per democràcia, l'igualitarisme, la tendència del que avui podríem anomenar el comú, hi havia ressentiment. Evidentment, la xerrada podria girar simplement sobre aquest assumpte erudit de dir, d'acord, busquem efectivament com Terry Bragg reprodueix amb variacions determinats arguments de Nietzsche i de Scheller. Però jo vull preguntar-me una altra cosa, a més. Vull preguntar-me si els advertiments de Terry Bragg, les coses que ell va dir en els assajos i també com a membre del Comitè de Vigilància Antifeixista, els podem fer nostres avui en dia. Passem? Perquè, clar, avui dia ja no és un escàndol. Ja no és un escàndol que l'extrema dreta racista, xenòfoba, islamòfoba, antisemita, antifeminista estigui ocupant posicions de poder i, a més, ho facin aprofitant les mateixes eines que utilitzaven els seus precedents en la dècada de 1970 que Terry Bragg havia conegut, explotant el ressentiment d'unes poblacions que viuen en un sistema de democràcia formal on la igualtat està reconeguda, però que malgrat tot pateixen profundes desigualtats socials, econòmiques i culturals. Per tant, el ressentiment és quelcom que té una força cinètica en la cultura, diu Terry Bragg, com veurem després, però també és alguna cosa que pot ser explotada d'una manera directa en el camp de la política. Què pretenen aquestes opcions? El mateix que pretenien les opcions anteriors, és a dir, assolir el govern per consolidar les seves receptes econòmiques, polítiques i morals. I ho volen fer aprofitant l'eina del ressentiment. Molt bé. Àngel ha passat ja la primera diapositiva sobre Nietzsche. Segurament, la idea de que el ressentiment expressa el pathos d'una societat, diguem-ne, plebea i democràtica, és formulada per primera vegada en el primer tractat de la genealogia moral de Nietzsche, el tractat que es titula Bo malvat, bo i dolent. Aquí se'ns presenta la idea que el ressentiment, que va començar sent el malestar dels sotmesos per la seva condició o posició, acaba convertint-se en un instrument perquè aquests, els sotmesos, duguin a terme la seva específica revolució moral. Com molts de vosaltres sabeu, segons Nietzsche, la rebel·lió de les esclaus de la moral comença quan el ressentiment mateix esdevé creador i engendra valors. I les creacions del ressentiment són força peculiars. Són força peculiars perquè no es fonamenten en un dir sí a la vida amb tot el seu dolor, patiment i inconvenients. No. Les creacions del ressentiment es fonamenten en dir-li no a la vida.
I es basen, diu aquestes formes de ressentiment Nietzsche, per tant, no en una autoafirmació, no en un autoposicionament positiu, sinó en una reacció. D'acord? Fins i tot en una reacció que d'alguna manera exhibeixen aquells individus als quals els està prohibida l'autèntica reacció. L'autèntica reacció seria la reacció de l'acció. Sí? Doncs no. La reacció dels ressentits, la reacció dels exclosos de la moral, és una reacció que no és una acció, és una reacció simbòlica. Sí? És un exercici de compensació simbòlica, una mena de venjança imaginària, com diu Nietzsche. Avancem? Tot el tractat, tot el primer tractat de la generalitat de la moral és interessant, però vull centrar-me en la secció 14 d'aquest tractat, perquè en aquesta secció 14 Nietzsche fa una d'aquelles coses que feia també, que és organitzar una escena dramàtica. Organitza una escena dramàtica on apareixen una sèrie de personatges, no? I fa dir a aquests personatges algunes de les idees que ell defensa. No? Això, tenim molts bons llibres sobre Nietzsche. Per exemple, tenim el llibre de Deleuze, Nietzsche i la filosofia, tenim el llibre de Sloterdijk, Nietzsche el pensador en escena, però jo us recomano un altre, que és el llibre d'Alexander Nehamas, Vida com a literatura, Nietzsche, Vida com a literatura. Perquè Nehamas posa el focus en el fet que la filosofia nietzscheana és una filosofia, diguem-ne, construïda en base a imatges literàries, sí? A escenes dramatúrgiques, i a una utilització, diguem-ne, intensiva, molt eficaç, de personatges que traslladen aquestes idees que ell defensa o als quals s'hi contraposa. No? Per tant, el llibre de Nehamas, que és del 86, si no recordo malament, Alexander Nehamas, Nietzsche, Vida com a literatura. Doncs bé, en aquest tractat bo i dolent o innovat, en la secció 14 hi ha una escena d'aquest tipus. Ens trobem un diàleg, diguem-ne, entre dos personatges anònims. Un Nietzsche impostat i després un enviat al fos taller dels ideals, on el ressentiment fa la seva. No? Llavors, aquí s'observa com els ideals, diguem-ne, de la societat cristiana compassiva, es construeixen invertint en positiu aquelles característiques que els forts i els poderosos, per la seva posició estamental o dominadora, han atribuït als que no eren com ells. De manera que, per exemple, en el fos taller dels ideals, la feblesa es transforma en una qualitat meritòria. La impotència, trobar-te que no pots fer, es converteix en bondat. La baixesa s'enalteix moralment com a humilitat. La submissió adopta el nom d'obediència. La covardia i l'espera interminable adopta la paraula venerable de paciència. No? Veieu, no? El joc que hi ha es converteixen el que són, diguem-ne, mancances en valors positius. Així es construeix la moral cristiana, pensa Nietzsche, no? Llavors, en aquest col·loqui, l'enviat al fos taller dels ideals està explicant a l'altre personatge, aquest Nietzsche impostat, tot el que està veient. Però arriba un moment que està fins al capdamunt, que ja no pot més. Passem? I diu això. Pero basta, ¿no? Ya no lo soporto más, ¿no? Aire viciado. Este taller donde se fabrican los ideales me parece que apesta a mentiras. Nietzsche insinua, diguem-ne, que aquests ideals s'han forjat a partir de l'estigmatització, com us deia, que els nobles i poderosos han fet sobre aquells que no eren com ells, no? Aquells, diguem-ne, que compartien les seves característiques, la seva posició, el seu estil de vida, la seva despreocupació. El caràcter d'aquests valors, per tant, és un caràcter fraudulent. No són valors basats en l'afirmació, són valors basats en la reacció, com dèiem, no? Ara bé, malgrat això, aquests valors han acabat dominant la vida d'Occident, no? Passem. Nietzsche diu que
que de fet aquest corrent, no, de mansuetud, no, de compassió, de pobresa, d'inversió dels valors, ha desviat l'esperit europeu, encara no se sap ben bé si cap al nihilisme o cap al budisme, però en qualsevol cas, molt lluny del que hauria de ser, diguem-ne, una afirmació clara d'una posició moral. La victòria dels esclaus en la moral, diguem-ne, no només es reflecteix en el triomf d'un cristianisme degradat, sinó també en sistemes polítics i ideologies religioses, processos històrics crucials que des del punt de vista de Nietzsche es retrotrauen a la lluita original entre Roma i Jerusalem. I qui ha sortit, diguem-ne, guanyadora és Jerusalem, d'aquesta lluita. En aquest sentit, passem. Nietzsche es fa aquesta pregunta, ¿no? Esta pregunta retórica. La moderna democracia, el todavía más moderno anarquismo y sobre todo aquella tendencia a la comuna, ¿no? Hacia la forma más primitiva de sociedad, tendencia hoy propia de todos los socialistas de Europa, no significan en lo esencial un gigantesco contragolpe. Fins aquí Nietzsche, d'acord? Avancem? Tenim Scheler. Scheler escriu 30 anys després, d'acord? Escriu aquesta obra, traduïda aquí com el ressentiment en la moral, en realitat és el ressentiment en la construcció de la moral, sí? I el que fa Scheler és projectar la potent intuïció de Nietzsche en un esquema conceptual molt més complex. Aquí el ressentiment, en el text de Scheler, no apareix com una actitud, no apareix simplement, diguem-ne, com una mena de reflex cultural, com una mena d'element que podem trobar en determinades expressions simbòliques o artístiques. No, no. Per Scheler, el ressentiment és un corrent de fons, d'acord, de la vida europea. I ho podem localitzar en molts aspectes. Ell parla, per exemple, del mecanicisme en la ciència. El mecanicisme en la ciència és una expressió del ressentiment. O, per exemple, el tipus de crítica filosòfica que es fa en aquest moment és una expressió del ressentiment. I, per descomptat, la preeminència dels ideals democràtics i igualitaris per Scheler és també una expressió del ressentiment. Scheler no està massa lluny del diagnòstic que ha fet, no fa pas gaire, Max Weber en les seves últimes conferències. No? Tampoc està massa desconnectat de la tesi de fons d'economia i societat de Weber, no? La idea de que el procés de racionalització occidental ha tingut com a conseqüència fenòmens de caire patològic. Sí? Weber explica uns i Scheler el que fa és agafar-se, diguem-ne, aquesta figura d'autoritat per intentar projectar la qüestió del ressentiment en un esquema, ja dic, conceptual més ampli. No? En particular, el que ens trobem aquí és, des del punt de vista de Scheler, una priorització del valor de la utilitat sobre el valor de la vida. Una expressió claríssima del ressentiment és aquesta inversió dels valors. No? Predomina la utilitat per damunt de la vida. Ara ho detallarem. Avancem? Malgrat això, malgrat la tesi que està defensant Scheler, el que també és cert és que Scheler critica la posició de Nietzsche. No està gaire d'acord amb les coses que diu Nietzsche, sobretot sobre el cristianisme. No? La discrepància fonamental de Scheler respecte al plantejament de Nietzsche es redueix a sostenir que Nietzsche s'ha equivocat. S'ha equivocat perquè ha entès, diguem-ne, no ha entès el cristianisme com una religió, ni tampoc com una religió de l'amor, sinó que ha entès el cristianisme com una mena de moral amb justificació religiosa. Sí? Aquesta interpretació distorsionada, pensa Scheler, no? Fa, diguem-ne, que Nietzsche pugui contraposar els valors, no?, del cristianisme amb la força i el contingut que aquests mateixos valors rebutgen i quedar-se amb una imatge estereotipada. Sí? En aquest sentit, Scheler és més partidari de la idea del cristianisme de Hegel, no? Que ell ja veia, no? El principal pressupòsit del cristianisme és l'home lliure. És lliurement que l'individu, per exemple, adopta els valors cristians. Si això és obligat, aleshores això no es correspon amb un cristianisme modern.
Scheller està més elaborat per tant de Hegel que no pas de Nietzsche. És veritat que Scheller ofereix més arguments contra Nietzsche, però no hi entrem en això per no entretenir-nos massa. Avancem? Aleshores, si no és en el cristianisme on hem de localitzar el ressentiment, on ho hem de fer des del punt de vista de Scheller? Doncs hem d'atendre, diu, el fet que hi ha una configuració especial, diguem, en la nostra època contemporània que lliga modernitat, democràcia, igualitarisme i ressentiment. És a dir, no hem de mirar el cristianisme primitiu i a la rebel·lió dels esclaus de la moral de la que parla Nietzsche. No. Hem de mirar l'època contemporània. El ressentiment, diu Scheller, s'acumula amb efectes previsiblement desastrosos, no només en els subjectes que el pateixen, sinó també en el plànol institucional d'una societat democràtica i pretesament igualitària. D'acord? Per què? Perquè això passa perquè aquestes societats, diguem-ne, malgrat que tinguin aquests valors en el frontispici, són societats profundament desiguals. I sent societats profundament desiguals, nodreixen el sentiment del ressentiment. Valgui l'expressió. Ressentiment vol dir sentir dues vegades. Ressentir, tornar a sentir. Però clar, la segona vegada que se sent de manera reactiva. Okay? A diferència de quan se sent de manera espontània. Teniu alguna diferència? Val. Ara bé, en aquesta configuració, que és complexa, la configuració de les societats modernes, on hem de trobar la clau del ressentiment? Avancem? En el dret. En el paper del dret, i en particular dels drets polítics. Aquest és el factor decisiu, diu Scheller, l'element, la presència del qual marca una diferència claríssima entre les expressions del ressentiment en l'edat moderna i les expressions del ressentiment en èpoques passades. La institucionalització del dret, i en particular dels drets polítics, no? És un producte de les revolucions burgeses, és un producte de la Revolució Francesa. No? Evidentment, hi ha raons històriques i socials que han portat, diguem-ne, a que les nostres societats s'organitzin a partir del patró del dret. I, evidentment, els drets polítics són una conquesta indiscutible. Ara bé, el que fa Scheller és mirar-s'ho de manera sospitosa. I, sorpreses de la vida, hi ha una coincidència sorprenent entre la crítica que fa Scheller al paper del dret en les societats modernes i la crítica marxista que sovint es fa del dret. Perquè Scheller diu, hi ha dues funcions del dret, diguem-ne, que contribueixen a nodrir el ressentiment. La primera funció és una funció emmascaradora de les diferències reals. Quan se'ns diu que tots tenim els mateixos drets polítics, es dissimulen, s'amaguen, es posen en el racó les desigualtats materials i socials que realment tenim. Per tant, el dret juga un paper d'emmascarament, desenvolupa aquesta funció emmascaradora de les diferències reals. I l'altra funció, diguem-ne, podríem dir, que contribueix a la proliferació del ressentiment en les societats modernes és el fet que el dret té una funció motivadora o il·lusionant. Perquè la creença en el dret ens fa pensar, diguem-ne, que algun dia les desigualtats s'acabaran. Sí? Si nosaltres obeïm les regles del dret, s'acabaran les desigualtats. Per això, passem. Ens diu Scheller el següent. La máxima carga del resentimiento deberá corresponder a aquella sociedad en que, como la nuestra, los derechos políticos aproximadamente iguales y la igualdad social públicamente reconocida coexisten con diferencias muy notables en el poder efectivo, en la riqueza efectiva y en la educación efectiva. En una sociedad donde cualquiera tiene derecho a compararse con cualquiera y, sin embargo, no puede compararse de hecho. Per tant, Scheller, ja veieu, està fent amb la idea pionera de Nietzsche alguna cosa més. Està fent una anàlisi de la modernitat que arriba en termes de filosofia de la història. De fet, la secció final del ressentiment en la moral, la part final, capítol final,
és una filosofia de la història de la modernitat, molt paral·lela a la que estudia no massa més tard a Gordon Kohlhammer en la crítica de la dialèctica de la il·lustració. Val? Per tant, la democràcia moderna, el paper del dret, no? Les promeses d'igualtat que la democràcia alimenta i també alimenta el dret i en particular els drets polítics, són manifestacions, en el fons, diu Scheller, ético-polítiques d'una inversió dels valors que ja s'ha produït abans de que arribi aquest moment, no? És a dir, la Revolució Francesa, diguem-ne, el que fa és marcar el triomf de la burgesia, sí? La culminació d'aquesta revolució és la emancipació del tercer estat, no? Però clar, el que fan els burgesos és, un cop aquí, invertir els valors en els quals s'havien educat les generacions anteriors, el món antic i el món medieval, no? Passem? La transvaloració efectuada per la moral burgesa consisteix en la progressiva subordinació dels valors de la vida als valors de l'utilitat. Sí? Els valors de la vida són càlids, són espontanis, estan atents a la bondat intrínseca de les coses, de les persones i de la naturalesa. Els valors de l'utilitat, de la moral burgesa, només tenen, diguem-ne, d'entrada, com a més visible, l'eficàcia, no? La fredor, el càlcul. Sí? Per tant, la burgesia ja ha fet la seva pròpia transvaloració i està expressant el seu ressentiment d'aquesta forma. Sí? És veritat que Scheller justifica tot això en funció de la seva ètica material dels valors. Tampoc entrarem en això, perquè seria anar-nos massa lluny, no? Però és evident que s'ha produït, diguem-ne, un canvi ja en l'ordre de la valoració moral, valors, diguem-ne, que poden tenir aquest caràcter tan agressiu, no? La utilitat, l'eficàcia, l'explotació, etc. No? L'extreure el màxim rendiment de la gent i de les coses i de la natura, sí? Perquè expressen, diu Scheller, no? Un ressentiment acumulat durant les èpoques en què la direcció de la vida era preponderantment autoritària. Hem de pensar que hem passat d'un món dominat per la noblesa, sí? Per l'aristocràcia, a un món dominat per la indústria, sí? Per l'eficàcia, sí? Per la burgesia. No? Què significa el triomf de la burgesia? Ho sabeu tots plegats. Significa el triomf del treball per damunt del gaudi. Significa el triomf de l'industrialisme per damunt de l'artesania. Significa el triomf del mecanicisme per damunt del que és intuïtiu. En definitiva, la idea que és possible comprendre raonablement allò viu i palpitant, sí? A través d'allò artificial i inert. Per això, passem, diu Scheller, la concepció moderna del món, la concepció burgesa del món, explica el ojo por analogía con la lente, la mano por analogía con la pala, el órgano por analogía con el instrumento. Aquest és un triomf en l'imaginari cultural. La burgesia no només ha triomfat en el món social i econòmic, ha triomfat també culturalment. La seva pròpia inversió de valors l'ha convertit, diguem-ne, en moneda de curs legal per a tothom. No? Clar, seria estrany que tota aquesta revolució, diguem-ne, no impactés en l'esfera política. Per què seria estrany? Però és que impacta, no? Avancem? Perquè, clar, la democràcia moderna el que fa és expressar també aquest canvi des d'una estructura eticopolítica basada en la noblesa i l'aristocràcia, en la idea d'un bé comú, a un sistema d'organització de la convivència en el qual el que interessa és que els individus, diguem-ne, no es matin entre ells. El que es tracta és d'arribar a un acord. I per això, com que no ens hi podem posar d'acord d'una manera, diguem-ne, violenta, hem de servir mecanismes, procediments, no?, que estipulin qui té l'opinió majoritària. La democràcia moderna pot ser entesa, per tant, des d'aquest punt de vista, no?, com una devaluació. Estic utilitzant el llenguatge de l'enemic, com una devaluació d'allò noble a allò útil, com una mena d'anivellament. Sí? Perquè, clar, ja no podem parlar
d'una comunitat organitzada entorn al bé comú, sí? Ja no podem parlar d'una comunitat organitzada entorn a una jerarquia indiscutida, sinó que més aviat la democràcia és, la democràcia de masses, no? Ja apareix en aquest moment, és l'escenari de l'estira i de la ronsa, no? És l'escenari, diguem-ne, del conflicte, és un procés en marxa. La democràcia no té fonament, a diferència de la resta de règims polítics. Llavors, en aquest sentit, per no posar-nos excessivament dramàtics, també caldria dir que la democràcia el que fa, en el fons, és acceptar la mediocritat. La mediocritat. Avancem? Avancem? Avancem. La democràcia moderna ha d'admetre la mediocritat. Ho ha de fer per aquests dos motius, no? Primer motiu, com ja va dir Jeremiah, no? En democràcia, cadascú compta per un i ningú més per un. I, en segon lloc, la democràcia, diguem-ne, no és l'espai dels herois, no és l'espai dels valors aristocràtics, no és l'espai del fanatisme religiós, o no ho hauria de ser, no? Aquí no hi ha herois, aquí hi ha ciutadans que volen portar una vida digna, posant-se d'acord amb els altres per no matar-se entre si. Llavors, la democràcia encoratja el rebuig a qualsevol forma d'heroisme polític. I per tant, quan parlo de la política, parlo de la política de l'home comú per a l'home comú. Sí? Llavors, admetre aquesta dosi de mediocritat significa també restringir en democràcia la influència desmesurada dels ideals morals, la influència desmesurada, per exemple, de les creences religioses, no? I entendre que la justificació de les nostres institucions democràtiques només es pot assolir a través de la conversa amb els altres. Sí? Una conversa on efectivament les postures extremes no ajuden. Avancem? Tenim una versió contemporània d'aquesta idea, que és la versió de Richard Rorty, no? La que defensa en aquest text la prioritat de la democràcia sobre la filosofia, no? Però que també la teniu, diguem-ne, reflectida en Porcar Nuestro País, no? Achieving Our Country. Ens diu Rorty, los ciudadanos de una democracia jeffersoniana pueden ser tan religiosos o irreligiosos como plazcan, siempre que no sean fanáticos. Es decir, deben abandonar o modificar sus opiniones sobre cuestiones de importancia última, las opiniones que hasta entonces han dado sentido y razón a su vida, si estas opiniones comportan una acción pública que no puede estar justificada para la mayoría de sus conciudadanos. ¿Sí? És veritat que dins de la tradició liberal, almenys la tradició liberal contemporània, des de Rawls, Dworkin, Rorty i companyia, aquesta idea està ben clara, no? Les concepcions del bé, les concepcions religioses, no poden intervenir en el disseny dels principis polítics. Perquè si intervenen en el disseny dels principis polítics, aleshores tenim el conflicte assegurat. Hem d'excloure, diguem-ne, aquestes creences extremes, anem a dir-ho així, per aconseguir un modus vivendi basat normalment en la llei i la creença, en tot cas, en la llibertat i la igualtat. No? És veritat que aquesta posició és criticable, Chantal Mouffe l'ha criticat, jo mateix l'he criticat, però, bueno, en qualsevol cas, us vull mostrar això, diguem, en continuïtat amb el que dèiem de l'anàlisi d'això. Hem vist Nietzsche, hem vist Scheller, hem vist aquesta última derivació política, filosofia política de Richard Rorty. Podem tornar a Terra. Sí, avancem? En un passatge d'un text molt breu de Terbrac que es titula Estudiantes y antifascismo, ell va escriure de manera premonitòria el següent, preparant de l'any 34. Tenemos que tomar en consideración que tal vez dentro de poco se hablará del intelectual como de un delincuente profesional. Quizá muy pronto el intelectual no exista en territorios enteros de Europa, más que como un astuto evasor que huye de la disposición legal a pensar solo como piensa el libre. Això ho diu Terbrac en aquest text, Estudiantes i antifascismo. De vegades, quan començo les classes de filosofia política, passo aquest text als estudiants, perquè és un text molt bonic. Ell diu que el primer deure de l'estudiant
és estudiar. I el segon és ser antifeixista. Per què? Perquè el feixisme soscava les condicions en les quals algú podia estudiar. I això no només s'aplica als estudiants que els hi toca ser, sinó als estudiants que mai deixen d'estudiar. Als filòsofs, a les filòsofes, als pensadors, a les pensadores, als que escrivim. D'acord? Doncs bé, aquesta angoixa que es traspua, no? en aquesta situació es reprodueix en els primers passatges d'aquesta obra, La nova elit, que tampoc ha estat... Aquesta sí que està traduïda, sí, aquesta està traduïda al espanyol. Hi ha un passatge de La nova elit en el que efectivament hi ha un temor, no? Un temor en les circumstàncies presents. No? Però que es planteja aquí quina justificació última podria tenir el pensament lliure en les circunstàncies presents. Es a dir, ¿por qué discurriremos hasta el final cuando a cada momento la violencia puede impedir que se den las condiciones básicas para pensar y todo el pensar se vuelve entonces problemático? ¿Per què pensar si ens poden matar? Per què pensar si ens poden ferir? Per què pensar si ens poden tancar la persona? No? El pensar es torna problemàtic quan la violència és present. Llavors, Tepper diu, en les circumstàncies presents hem de tenir en compte, no? Que estem amenaçats. Però quines són exactament les circumstàncies presents? Des del punt de vista cultural, avancem, Àngel, sisplau. Podríem dir que, d'una banda, són les circumstàncies del nihilisme de la cultura, en la versió que fa Nietzsche d'aquesta expressió, i del politeisme dels valors. No? Ens diu Terbrac, el nihilisme ha proscrit la noció d'elit. Sí? Ha proscrit la noció d'elit perquè, clar, cada grup amb aspiracions al poder aixeca la seva pròpia elit. No? La supressió de la validesa d'una elit única el que fa és despertar la multiplicitat de les elits. És un fenomen que s'observa sovint en l'arena política, per cert, més en el cantó de l'esquerra que de la dreta. I per això reprodueixo la frase que citava Àngel al principi, ¿no? Diu Terbrac, 2, 3, 10, 100 jerarquías, una junto a la otra y mezcladas, no son jerarquías, sino anarquía. Des d'un altre punt de vista, igual que dèiem abans, no? En el cas de Scheller, en el cas de Terbrac, hi ha també una sintonia amb la idea del politeisme dels valors que defensa Max Weber en aquesta conferència la ciència com a vocació. No? El politeisme dels valors ens situa en un escenari difícilment controlable, difícilment racional. De fet, Weber diu que és claríssimament irracional. És claríssimament irracional el politeisme dels valors, de la mateixa manera que és irracional la tria d'un valor particular en contraposició a un altre. No hi ha més motius racionals per escollir-ne un que un altre. No? En aquest atzucac es belluga Max Weber al final de la seva vida, en aquestes conferències que fa als estudiants, molts dels quals han tornat al front de guerra, l'any 1919. I clar, en Weber es nota també una sensació d'amenaça. A l'any 20, a l'any 19, a l'any 20, una sensació d'amenaça, perquè clar, és conscient que la República de Weimar ha començat amb moltes dificultats, amb molts problemes, no? No ho veu clar, és premonitori, com és premonitori el mateix Terbrac, no? De vegades passa això, de vegades la gent que pensa o que fa art o que fa literatura, no sé de quina estranya manera, és capaç d'avançar-se als esdeveniments. En Forjar nuestro país, que és un llibre de l'any 1999, en el prefaci, Richard Rorty anticipa la figura de Brown. És increïble. En el moment en què ho vaig llegir, no m'ho creia. Agafa com a element d'inspiració algunes novel·les distòpiques que estava llegint en aquell moment. I és capaç d'imaginar una figura com la que finalment hem tingut. Llavors, no vull anar-me per les voltes. Avancem una mica? Sí? Llavors, aquesta problemàtica, la problemàtica podríem dir, del nihilisme de la cultura i del politeisme dels valors,
Terbrac la situa no sota la sociologia comprensiva de Weber, sinó sota l'empara de la genealogia de la moral de Nietzsche. Llavors, ell presenta que el tipus d'èlit política i social que tenim avui dia, és a dir, en la dècada dels 30, diu, és una descomposició. És una derivació, diguem-ne, putrefacta de l'antiga jerarquia cristiana. No? Ell diu, podem partir, no?, de la imagineria cristiana. No? Aquesta imagineria cristiana unifica en una sola figura el sacerdot i el governant. Crist és el rei de los judíos i és el sacerdot. Però d'aquesta, diguem-ne, unificació en aquesta figura, se'n deriven dues elits contraposades, aparentment. L'elit, diguem-ne, dels clèters i l'elit dels guerrers. No? Aquestes dues elits estan condemnades a entendre's, sí? Però fixeu-vos que el que tenim és una divisió, un doble regne, no? El regne de la paraula i el de l'espasa, el regne del verbum i del ferrum, podríem dir, no? Del sacerdoci i de l'imperi, dignitate i potestas, reis i papes. Sí? Ara bé, aquestes dues elits comencen a perdre pistonada fins a desaparèixer quan intervenen la creació dels estats nacionals i l'economia capitalista. I aquestes últimes invencions, per dir-ho així, són les que Nietzsche identifica com les pròpies del nihilisme de la cultura. La creació de l'estat modern i el domini de les relacions socials a través dels diners. L'elit s'ha convertit en quelcom depenent d'un signe de metall, diu Terbrac. En aquest sentit, sota aquest patró de comprensió, avancem, el que fa Terbrac és analitzar les formes empobrides d'elit que ell es trobava en la seva època. Per un cantó, no? L'elit socialista o comunista, per un altre cantó, l'elit nacional-socialista. En el cas del socialisme o del comunisme, està clar que la lluita per l'empoderament de la classe treballadora, no? I la idea socialista, diguem-ne, d'una societat on s'hagin eliminat els conflictes, funciona, diguem-ne, com un motor que alimenta l'utopia, no? El que tenim és, diguem-ne, una pretensió de dignificar la raça humana a través del treball, sí? I l'utopia d'una societat sense classes. A l'altra banda, tenim també una elit, diguem-ne, que és una paròdia de l'elit cristiana original, no? Com l'altra, les dues en el mateix nivell, no? Però en aquest cas, en el cas de l'elit nacional-socialista, caram, tenim una regressió perillosa i antihumanista. Perillosa i antihumanista. De fet, diu Terbrac que entre els nazis l'autoritat espiritual s'ha convertit completament en una consigna i la dignitat s'ha supeditat al poder. No fa aquesta mateixa crítica de l'elit comunista, però també se la mira, diguem-ne, de manera sospitosa. Avancem? Terbrac va ser conscient que el nacionalsocialisme dominaria Europa en els següents anys. No va sobreviure per comprovar-ho, perquè 4 dies després que la Wehrmacht entrés en els Països Baixos es va suïcidar, amb 38 anys, perquè sabia perfectament que n'hi havia darrere. Membre destacat del comitè de vigilància antifeixista, un crític del nacionalsocialisme a nivell local, però també de l'alemany, etc. No? I tot i així, Terbrac es va empezar en un futur més enllà del feixisme. Sí? En aquest futur, diguem-ne, un futur més enllà dels incendis, hi hauria una elit. Seria una elit demoaristocràtica. A veure si podem esclarir una mica l'estatus d'aquest concepte, perquè d'on va treure Terbrac aquesta idea d'una elit demoaristocràtica? Segurament dels passatges del ressentiment en la moral de Sherman.
Perquè Scheler fa en aquests passatges una distinció entre democratisme, avancem, i democràcia, avancem. Una vegada més. Una vegada més. Aquesta contraposició entre democratisme i democràcia. Per democratisme s'interpreta, diguem-ne, és una mena de interpretació d'un fenomen biològic, ¿no? El democratismo es el principio según el cual el fin de toda actividad valiosa, positiva, es la conservación del mayor número posible de hombres. Així pensa Scheler sobre el democratisme. Però la democràcia és una altra cosa. La democràcia és, com diu aquí, el sostén d'un aristocratisme dels valors. Dit d'una altra manera, podem tenir condicions d'igualtat política, podem tenir condicions d'homogeneïtat, encara que sigui falsa, sí? Podem tenir la idea equivocada d'un home un vot, sí? Però fins i tot en aquest escenari hi ha la possibilitat d'una jerarquia moral, sí? Una mena de jerarquia axiològica, i per això es pot parlar d'un aristocratisme de los valors. Segurament per entendre aquesta última part, caldria fer referència al fet que Per Braak tenia un model, diguem-ne, de subjecte capaç de funcionar en aquest entorn. Aquest model és l'home honest de Pascal. Sí? Pascal havia parlat de l'home honest, que no és un individu que es caracteritzi fonamentalment per la seva intel·ligència, no és que sigui idiota, no es caracteritza per això, es caracteritza sobretot per la seva capacitat de fer-se càrrec moralment del que passa. El mateix Pascal ja havia assenyalat més d'una vegada que la intel·ligència no era una qualitat que ell valorés especialment i que en canvi s'estimava més estar envoltat de persones que fossin moralment honestes i no tan intel·ligents, per dir-ho així. Aquest model de l'home honest de Pascal està al darrere d'aquesta idea d'un sostén, diguem-ne, d'un aristocratisme de los valors intel·lectuals. En el futur, deia Per Braak també, les elits ja no seran com les que jo he viscut o com les que han viscut els homes del passat. Aquestes elits del futur, les que vindran després, diguem-ne, que s'acabi el feixisme en Europa, no tindran ja aquella clarividència, no es consideraran posseïdores de la veritat, no creuran que són l'avantguarda del proletariat, seran elits més modestes, amb capacitats més restringides, que simplement el que faran serà convidar la gent a seguir un camí. Pensem això, anem per aquí. Sí? Però no tindran pas, diguem-ne, aquesta potència, no?, que tenien les elits del passat, ni molt menys les figures empobrides d'elit que ell observa a la seva pròpia època. Avancem? En aquest sentit, Per Braak, jo diria que apunta a un món en el qual, diguem-ne, ja no hi haurà moviments de masses, sí? Com segurament hem conegut alguns de nosaltres, no? Sinó més aviat campanyes polítiques, no? Aquesta distinció entre moviments i campanyes, que la fixa Richard Rorty en Forjar Nostre País, no? El nostre món és un moviment, és un món de campanyes, no? La democràcia està considerada de manera indiscutible, encara que sabem que és fràgil, encara que sabem que l'hem de construir dia rere dia, però és aquest un món en el qual les campanyes són operatives i en canvi els moviments de masses no ho són. Tenia raó Per Braak al dir aquestes coses? És difícil dir-ho, no? El que sembla clar, i avancem, és que des del seu punt de vista, no, el ressentiment té un paper fonamental també en aquest món. ¿Sí? Per això ens diu, ¿no? El rencor es uno de los fenómenos más relevantes de nuestra cultura a la que está inextricablemente unido. Connecta així amb la citació inicial de Sloterdijk que hem vist, no? No exageramos si calificamos al rencor como generador de cultura. Però des del punt de vista del nostre pensador, allò que dona al ressentiment, a la rancúnia, un poder extraordinari en la nostra societat moderna i democràtica és la creença en la igualtat. La creença en la igualtat. Quan ell
examina les nocions d'igualtat que proposen el comunisme o el nacionalsocialisme, sobretot el nacionalsocialisme, ell diu, aquí el que tenim és una concepció grollera de la igualtat, una concepció semicivilitzada de la igualtat política o moral, que anivella tota diferència, no? Està assimilada al que podríem dir en castellà el compadreo. No és aquesta, no és pas aquesta la igualtat que nosaltres volem, no? I com que és de fet un tipus d'igualtat aquesta, grollera, diu Terrac, incapaç d'estilitzar-se. És una concepció vasta de la igualtat, no? No pas, diguem-ne, que s'orienta en sentit vertical, no? No pas en la direcció d'aquest aristocratisme dels valors, no? I com que Terrac era un home que consultava la premsa diàriament, perquè com a editor del diari de Vaderland doncs tenia l'oportunitat de revisar molts mitjans de premsa, bé, doncs el que fa és il·lustrar aquesta idea, no? Aquesta idea d'una igualtat semicivilitzada. En un diari, d'obediència a un dels partits d'extrema dreta en els Països Baixos de l'època, un partit filonazi, no? Que evidentment donava suport a totes les aspiracions dels nacionalsocialistes d'Alemanya, ell troba la il·lustració perfecta d'aquesta idea que us intento traslladar, no? D'aquesta idea d'igualtat grollera semicivilitzada, no? En un titular a tota plana, després d'unes eleccions locals, ell llegeix: un mateix ideal uneix el camperol i el còctel. Un mateix ideal uneix el camperol i el còctel. Aquesta és la forma grollera d'igualtat que ell denuncia, no? Però més enllà, diguem-ne, de les mostres de propaganda, el que està fent Terrac és intentar detectar el dipòsit de ressentiment que hi ha sota el nacionalsocialisme. Per això té sentit dir que el nacionalsocialisme és una doctrina del rencor, ¿no? Diu, en el nacionalsocialismo la igualdad alcanzada mediante la comunidad del pueblo es una divisa del resentimiento que en teoría no permite ninguna desigualdad, pero que en la práctica sirve tanto más para encubrir las desigualdades existentes. Per tant, com a editor d'aquest diari liberal, no? Com a membre del comitè de vigilància antifeixista, no? Terrac va emetre senyals d'alerta sobre els perills del nazisme, no? I sobretot va emetre senyals d'avís contra la gran onada de simplificació, no? De les consignes, de la semicivilització, del ressentiment pur, de la falsa igualtat, no? A la qual seguiria l'altra onada, la que ja no va poder veure, no? El conflicte total de la Segona Guerra Mundial, la invasió de la Unió Soviètica, la guerra d'extermini en Ucraïna, l'Holocaust jueu, això ja no ho va poder veure. Però ell ja anunciava que això podia arribar a partir del llenguatge. Ja va dir Adorno que la corrupció del llenguatge anuncia sovint l'arribada del feixisme. Ara bé, també cal esmentar, avancem una mica, sí? Una vegada més? Ok. Que Terrac es trobava en una situació privilegiada per analitzar les propostes que sobre el ressentiment s'havien fet prèviament, no? És capaç, diguem-ne, d'acceptar la intuïció poderosa de Nietzsche, és també capaç de veure la modificació interesant que ha fet Scheler, ¿no? Ens diu, Scheler pudo llevar a cabo su análisis del resentimiento basándose en lo que sabía sobre democracia y socialismo. Esto ya es una prueba del planteamiento que he defendido en varias ocasiones y que una vez más defiendo aquí, de que el nacionalsocialismo no es lo opuesto, sino el cumplimiento de la democracia. No su debilitamiento, sino su perversión. El nacionalsocialisme és la perversió de la democràcia. Hi ha gent que pensa que el populisme és la perversió de la democràcia. Hi ha gent que pensa que el populisme és l'expressió més pura de la democràcia. Aquí Nietzsche ens està dient que el nacionalsocialisme és la perversió de la democràcia. ¿Sí? De la democràcia doctrinària i del socialisme doctrinari, nacionalsocialista, no?
entiéndase que no podría identificarse con la democracia devenida en la que vivimos y por encima de la que no reconocemos ninguna instancia superior. Però Braque té un concepte ideal de democràcia que intenta defensar contra les formes empobrides de democràcia que observa la seva pròpia època. De la mateixa manera que té un concepte determinat, diguem-ne, d'igualtat o de llibertat política que contrasta poderosament amb les formes que aquests conceptes agafen en aquests moviments que analitzen. Avancem? Anem ja acabant. En aquest sentit, aquesta citació també és interessant. El nacionalsocialisme és el resentiment pur y es recolza no en la argumentación razonada ni en la responsabilidad por los hechos, sino en las mentiras y en la construcción simplista de los acontecimientos del mundo. Això ens hauria de ressonar. Sí? En aquesta mateixa línia, diguem-ne, avancem una mica, sí? Ens diu Braque, el nazisme menysprea las tradicions heredadas, ¿no? Como por ejemplo la exactitud de la ciencia y la libertad del individuo. Avancem. I el pressupòsit, diguem-ne, avancem. Sí, el pressupòsit, diguem-ne, bàsic d'aquesta barbàrie és aquesta semicivilització que manté units de manera artificial a rics, pobres i classe mitjana en un vincle místic, no? I que genera com a mercaderia cultural per excel·lència la consigna. La consigna és la mort del pensament. Sí? Si utilitzes consignes, estàs utilitzant un llenguatge estereotipat, un pensament congelat, sí? Uns valors morts. Com descriu la consigna de Braque? És una síntesi de pathos, ¿no? Pathos, mentiras i simplicitat. I finalment, Braque afegeix, diguem, una altra denúncia, una altra nota, si voleu, d'advertiment cap a la qüestió de com enfrontar-se a aquest tipus de, diguem-ne, doctrines, no? Com enfrontar-se al feixisme o al nacionalsocialisme. Anirem malament si el que intentem és raonar. És a dir, si intentem entaular, diguem, una argumentació racional per intentar desmuntar l'ideari, o l'argumentari, diguem, del feixisme o del nacionalsocialisme. El que ens convé és atendre la diferència entre allò profund i allò superficial. Per què? Per què en el cas del nacionalsocialisme hem d'atendre aquesta diferència entre allò superficial i allò profund? Perquè el nacionalsocialisme tenia una autocomprensió profundament espiritual. Pensem en Heidegger, membre del partit nazi fins al final de la guerra, i va jurar mai d'aquesta militància. Fins i tot en l'última entrevista que li fan en Der Spiegel a l'any 67 encara diu que el nazisme ha estat l'únic moviment que ha comprès el món modern. I pensem en el llenguatge de Heidegger i en la filosofia de Heidegger. Una profunditat espiritual impressionant, no? Unes fugides cap a la poesia, una observació dels abismes. Però el feixisme no és això. El feixisme és el que mostra. És la seva aparença. És exactament la mateixa aparença. És la violència. El feixisme és la violència. No és quelcom diferent del que aparenta ser. És com allò de Groucho Marx, no? Sí, parla com un idiota i es vesteix com un idiota, però no us deixi enganyar. En el fons és un idiota. Val? El feixisme és això, el feixisme és aquesta aparença. La superfície, tirem una mica enrere, si és possible, que s'ha saltat la cita. La superficie es la que revela que estos aristócratas son demócratas degenerados, que estos idealistas del pueblo usan al pueblo para sus propósitos particulares. ¿Sí? ¿Ahora quieres avanzar un pas? ¿Diría? Sí. És la superfície. La clau de volta és la superfície. Val? I, clar, evidentment, ara sí que podem avançar,
En llegir aquestes coses, doncs clar, què voleu que us digui? És inevitable no recordar la retòrica específicament semicivilitzada d'aquests individus, no? Confeccionada amb els fets alternatius, les dicotomies insalvables, o estàs amb mi o estàs contra mi, la impotència maximalista, les notícies falses, la postveritat, i podeu anar sumant, no? Perquè clar, tots aquests, a més de fer servir aquesta retòrica, que Terrat ja denuncia en la seva època, han fet també, o estan fent, el mateix, diguem-ne, que feien els seus predecessors, no? Utilitzar el sentiment d'unes poblacions que experimenten les desigualtats per obtenir suport polític, no? Avancem? I ja vaig acabant, Si els intel·lectuals encara poden oferir, si la gent que pensa, si la paraula intel·lectual els molesta, i potser us molesta, doncs pensem en els estudiants que no deixen mai d'estudiar. ¿Vale? En les estudiants que no deixen mai d'estudiar. Ho dic perquè l'altre dia comentava això davant d'un grup de pensadors i una persona es va posar, es va indignar moltíssim perquè fes servir la paraula intel·lectual. Vale, d'acord, doncs no farem servir la paraula intel·lectual, farem servir la paraula estudiant que no deixa mai d'estudiar, que segurament no molesta ningú. Llavors, si els estudiants que no deixen mai d'estudiar encara poden tenir algun paper del tipus que sigui per fer front a tota aquesta dinàmica, d'acord? Aleshores, el que hem de fer és, primer de tot, assumir el paper del ressentiment en la configuració de la nostra cultura. Sí? I cal dir que en aquesta qüestió l'esquerra política no ha estat precisament a l'alçada de les circumstàncies. No se n'ha fet càrrec. Si avui continuem llegint Pater Brac, aleshores subscrivem que els estudiants que no deixen mai d'estudiar hauran d'estar a l'altura sense deixar-se impressionar. És a dir, hauran de fer la feina de desemmascarar les falsedats, hauran de fer la feina de desmuntar les consignes, de tornar a traslladar al públic un llenguatge planer i alliberador en paraules ordinàries. Ell diu, no ens hem de deixar entabanar pel seductor tambor turc, d'acord? Fem-ho, no deixem-nos entabanar pel seductor tambor turc, no? Quedem-nos més aviat amb les campanes del poeta anglès John Donne, no? Perquè la campana d'alerta de Pater Brac continua replicant avui en dia, però ara ja no cal que ens preguntem per qui. Ara ho fa per nosaltres.